Ja n'hi ha prou d'infraestructures inútils. Ara és hora de pensar en el territori. Més verd i menys totxo. Volem que els ciutadans i ciutadanes siguin els activistes en la construcció del seu poble. Ens havíem oblidat de la importància de menjar cada dia i la crisi ens ho ha tornat a posar sobre la taula. Cal que apostem per una agricultura, una ramaderia i una pesca de qualitat respectuoses amb el medi ambient i la salut de les persones. La teva vida canviarà. És com treure els diners de la banca salvatge i posar-los a la banca ètica. És passar del trànsit violent a la ciutat de les persones. No havies decidit fer un canvi radical a la teva vida. Ara és el moment. Nosaltres reclamem el dret a decidir en tot allò que afecta les persones. El dret a decidir com a país, però també el dret a la salut, el dret a l'educació, el dret a l'habitatge. Nosaltres reclamem els drets per les persones. Ja n'hi ha prou d'infraestructura. Viar, fora. Va, torna-me. Perdó, m'he liat. Torna a marcar. M'has de situat.